Hola manualistes, espero que estigueu bé. En aquest vídeo d'avui estic provant materials diversos de compres recents bàsicament. Aquesta és la primera part del vídeo. L'he fet amb dues perquè si no hauria quedat molt llarg. La següent part passaré d'aquí uns dies. Així doncs comencem. Som-hi! Les llumetes enceses. Queden molt mones aquí per fer una mica de llum. Vale? Ja he provat això. Això és un llapis com de mines. Val? Es tapa per aquí per no tallar-se. Llavors he tallat una cosa. Això per gent més d'est que li vagi millor. Bueno, no ho havia fet servir mai tampoc. Serà qüestió de pràctica. Llavors és per fer... Això és un paper de regal, veus? Si m'ho torço. Hem de fer-ho amb tisoretes amb això. Aquí, us vegi, amb aquest ren o cèrvol. Poquet a poquet, a veure si anem millorant. Anem a menjar l'orella. És bastant difícil, Però, bueno, en pràctica potser... Aquest és un paper de regal, vull dir, tampoc és molt consistent. Ja queda bastant bé, És com més precís, però s'ha d'anar en compte. Aquesta ja està. És que té 3 arestes per tallar. No sé si faré servir gaire, Crec que ha quedat prou mono. Aquí a les mines està tot molt ben protegit. Això ho tapes així, no et talles, val? Per no perillar. I aquí hi ha mines, com si fossin mines, els recanvis, que és el mateix, que és el mateix, no és que sigui indicat. Aquesta altra ja l'he obert i he vist que són enganxines, val? Són enganxines, no és washi, he dit washi tape, no. Són enganxines, val? Cada una és una enganxina més suelta. Amb un permanent, aquest mateix, per exemple, finet, finet, doncs aquí dins, he provat el pla, el segell pla, val? He provat, ha quedat així pla, i, per exemple, suposo que es pot fer alguna estampació o alguna cosa a dintre. No sé, feliç... Queda una mica cutre, No sé. I s'aguanta, perquè he fet proves aquí darrere. I aquest s'aguanta amb el finet. Dic finet perquè quedi bé, feliç dia, feliç aniversari... Bueno, s'ha de deixar una miqueta, Bueno, aquí guarden les cosetes, miro això i en principi no se'n va, vale? Amb aquest he fet, amb un permanent, clar, finet. Això que he dit que eren unes targetetes, però no, són adhesius. Això és adhesiu també, és enganxina. Són com he dit abans, de propagandes així antigueta, i és enganxina. A veure si puc. Sí, mira, veus? És enganxina, val? De propaganda antiga, vintage, que diuen ara. Mono, Són monos. Mira, això... Aquestes coses, he buscat una capseta, a veure, soc la loca de les capsetes. I... les posaré aquí. I cap a algun lloc. Això ho he portat, ja està enganxat. A les plaques també els he tret ja tots els protectors, aquests plàstics protectors, ja els he tret. I a punt per utilitzar. Ho vull fer amb aquest, amb el maniquí. Tinc un trosset de làmina i ara provaré el maniquí, en aquest altre més llarg, i provo la tinta, com va, va donar súper, que xulo.
Tanco. Estampar. Per què serviria això? Ui, això. És per apretar. Ai, que ho estic movent. Bueno, per apretar. I ja tenim estampat aquest. Aquest, com que és més petit, no surt. Aquest, com que és més petit, el poso en un de més petit. I també estamparé. Com es veu? Aquí. Ai, que no ho he fet bé. És que soy novata. Torno a fer. Aquí. S'ha d'apretar per tot arreu. Vale, ja està. Està prou bé, Que mono. Aquest ha quedat que no l'he apretat bé jo, Ha sigut jo. A netejar una miqueta, netejar amb la tovalloleta de nens, però això no es pot tirar al vàter. Aquella cullereta i espatuleta és per quan aboques el lacre. Això és per, potser que ho faci al revés, per, i que no quedi així, per escurar bé, per netejar. I això també és, aquests que eren tan monos, així, que m'ha semblat petitet però és boníssim, són enganxines. A veure, que pogués, mira, aquí, una enganxina, vale? Tot d'enganxines. I aquest igual. On van les floretes? Llavors, queda, bueno, aquí, és que ja estava estripat, això, no vale. És que no ho veia, per no tallar-se. On és la càmera? No té corteti. Això que són, que he ensenyat ja. Ai, prou! Estranyeta per una cosa que estic fent, la decoració de Nadal.